Segurament, però això passa el mateix, mira, així com a anècdota fortes d'aquestes que m'han passat amb els anys, un dia vaig penjar una story, òbviament a favor de Palestina, i al dia següent vaig rebre un correu de l'ambaixada d'Israel convidant-me durant una setmana seguida a Israel, a tot pagat, amb hotels de 5 estrelles, em van passar un cronograma inclús, part del cronograma era parlar amb víctimes de l'Holocaust, i era això, tot el flyer estava tot fet, em van dir que si ho confirmaven passaven els bitllets, evidentment tampoc vaig contestar, no? Però aquesta és la instrumentalització. És a dir, com inclús per part d'estats genocides o partits que són de dretes, doncs intenten blanquejar la seva imatge a partir de perfils que parlem de feminisme i potser caiem certament bé amb algunes persones, igual que amb d'altres no. I això és bastant curiós i m'ha semblat bastant fort. Home, m'ha deixat bastant impactat això d'Israel. Sí. Suposo perquè, són clarament els que tenen o l'oferta empalagosa i bonica, que és la que et volien presentar, però si això no funciona, tenen l'altra. Vull dir que és directament l'amenaça o la coerció, com fan en certs governs. Jo vaig fer la reflexió, quan ho vaig veure, m'ho vaig haver de llegir diverses vegades, li vaig passar als meus pares, i vaig pensar, clar, jo primer que no ho faria mai, però si hagués anat amb aquest viatge, potser no torno d'allí. O sigui, un estat genocida que està aniquilant a la població està escrivint a creadors de continguts d'altres països que són d'esquerres, que estan defensant-se a favor de Palestina i tu els convides al teu país, és certament estrany. No sé què hagués passat. No ho vaig fer, primer per ideologia i segon per també una certa por de dir, hòstia, quina cosa més estranya, la veritat. Sí.